recordar que la salut no es crea als centres de salut. La nostra salut es crea en l'entorn de la vida en la que ens movem. Per això és tan transversal el concepte de salut. Per això el nostre govern, al igual que d'altres països, podem dir que és bastant pioner en polítiques, amb una estratègia que es diu PINSAP, que va aprovar el govern l'any 2014, i el PINSAP vol dir polítiques de salut pública transversals en totes les polítiques. És a dir, la salut es fa des de l'urbanisme, la salut es fa des de l'ensenyament, la salut es fa des de l'agricultura, la salut es fa des dels municipis, la salut es fa des de les escoles, la salut es fa des dels establiments de restauració. És a dir, que la salut es fa des del context de la vida diària, quotidiana, on les persones viuen, treballen, estudien, aprenen i mengen. Jo em centraré més en l'apartat aquest del menjar. Per tant, tots aquells que treballem en l'entorn més directament de la salut, professionals sanitaris, tenim com dues grans obligacions. Dues grans obligacions, que una és poder difondre missatges de salut, poder informar i formar a la ciutadania sobre com adquirir unes habilitats, comportaments, com adquirir unes habilitats i comportaments que ajudin a les persones a ser autònomes en la gestió de la seva pròpia salut. Però per un altre costat tenim unes obligacions, i això potser és més en àmbit municipal o en àmbit de govern, que és el de posar fàcil a la gent que fer salut es pugui fer cada dia i en tots els entorns. Fer carrils per circular segurs en bicicleta és una estratègia bàsica perquè la gent s'animi a agafar la bicicleta. Fer carrils segurs perquè els nens vagin a l'escola en patinet o en bicicleta és una manera de garantir que les famílies accediran a que els seus fills vagin caminant o en bicicleta o en patinet a les escoles. Baixar l'IVA de determinats aliments és una gran estratègia de salut pública. És cert que a casa nostra els aliments que formen part de la base de la piràmide són els aliments que tenen l'IVA més reduït. Però tot i així tenim moltes incongruències, com són, per exemple, que el pa tingui un IVA reduït, però el pa blanc, no el pa integral, per exemple. En un moment en què estem lluitant perquè cada cop es mengin menys refinats, resulta que taxem més, amb més impostos, aquells aliments que tenen més fibra, per exemple, en el cas dels integrals. O tenim una llet amb un baix IVA, amb l'IVA més reduït, però en canvi tenim els iogurts amb un IVA que no és el més reduït. O tenim, per exemple, les verdures amb IVA reduït, però quan són congelades o en quarta gamma no. Per tant, hi ha moltes coses a fer que depenen de l'individu, que depenen dels professionals de la salut i en transversal de molts entorns hi ha unes accions que són més legislatives o més responsabilitat de les administracions, que és ajudar i posar fàcil que fer salut pugui arribar a tothom. I en especial, com ara es deia, aquells entorns que són més desfavorits i que són els que sabem que tenen, per exemple, prevalences més altes d'obesitat infantil. A Catalunya la prevalença d'obesitat infantil es dobla entre famílies on la mare té estudis solament primaris front a famílies on la mare té estudis universitaris. Es dobla, vol dir, d'un 9 a un 18. Clar, això és molt identificatiu, d'on hem de posar grans esforços, concretament en aquest tema de l'obesitat. Per tant, és tasca de tots, polítiques transversals de salut pública, fer fàcils les opcions saludables. Bé, entrant més en el tema de l'alimentació, dir-vos, com ja sabeu, que el procés alimentari durant la infància engloba aspectes molt importants que van molt més enllà dels merament nutritius. Sempre
A vegades tenim aquesta tendència com a professionals de la salut a quedar-nos sempre amb el tema de prous proteïnes, prous nutrients, manca d'energia, excés d'energia, i hem de fer un esforç per fer un salt més endavant de tot això i veure que l'alimentació és molt més que aspectes nutricionals, que quan estem parlant d'infància estem parlant d'adopció de conductes que seran molt importants en el creixement i molt importants en l'edat adulta i que determinaran part d'aquest estat de salut del que parlava. L'alimentació és un important procés d'aprenentatge, però alhora és una font de plaer i com tota font de plaer pot tenir moments en què es converteixi o s'utilitzi com a mètode de compensar situacions emocionals i desequilibris, és una forma de comunicació i de transmissió en l'entorn social i és una forma de relacionar-se l'alimentació. Els adults, en relació a l'alimentació dels infants, juguem un paper importantíssim, importantíssim. Sobretot els adults que estan en primera instància més a prop dels infants. Per tant, les mares i l'entorn familiar, sobretot en els primers anys de vida. Per tant, el que nosaltres fem en l'entorn familiar, el que fomentem i com ho fem, el que donem de menjar i amb quines quantitats, el com insistim a que els infants s'acabin o no s'acabin el plat i si ens centrem molt en que és importantíssim que mengin de tot o no, tot això incidirà d'una forma important sobre el comportament alimentari dels infants. Si volem anar a buscar què és la definició d'una alimentació saludable, actualment una alimentació saludable ja no és solament, jo crec que com ha anunciat abans l'alcalde, no és solament una alimentació variada, equilibrada i suficient, que era la definició que teníem històricament. Doncs bé, ara a la definició d'alimentació saludable s'inclouen aspectes com ha de ser segura, ha de ser adaptada, i adaptada vol dir tant a situacions de possibles patologies com a situacions de diferents plantejaments culturals i filosòfics. Fins fa uns anys, molts de vosaltres, des de l'atenció primària, quan vèieu una persona que us manifestava un interès per seguir una alimentació vegetariana, potser fèiem un pas enrere i dèiem, això no pot ser, és deficitari, hi haurà riscos, hi haurà problemes. Bé, ara potser el plantejament que hem de fer és veure quin consell donem perquè aquesta opció de vida que ha pres aquesta persona es faci de la millor manera i minimitzant els riscos. Anys enrere no hi havia tanta població d'altres cultures a casa nostra, per tant ens centràvem única i exclusivament en el model d'alimentació mediterrània, però ara hem de tenir en compte que hi ha poblacions amb perfils alimentaris molt diferents que poden ser viables, que poden ser saludables i que la nostra tasca o la nostra funció com a professionals de la salut serà la d'assessorar perquè aquell patró alimentari sigui saludable des de la vessant filosòfica en la que es situï. Per tant, respectant aspectes culturals, hàbits, preferències, el que us deia de trastorns, malalties, etc. Però alhora recordeu que ha de ser satisfactòria. Una alimentació, si no és satisfactòria, no es continua en el temps. I aquest és el gran fracàs dels tractaments dietètics, sobretot dels tractaments dietètics amb malalties cròniques. És a dir, les persones quan comencem per motiu d'una malaltia crònica a limitar, mira, sucres no, mira, sal no, mira, aquests aliments ja no, aquests altres tampoc, si no garantim que estem fent oferint unes alternatives a les restriccions plantejades i si aquestes restriccions són exactament necessàries o no, si no donem una pauta que les persones es puguin adaptar amb facilitat a aquesta pauta, la major part de tractaments dietètics es veuen troncats i no se segueixen a llarg plaç perquè no són satisfactoris, ni sostenibles ni assequibles a vegades. Aquí entra per primera vegada també el concepte de sostenibilitat, l'alimentació ha de ser sostenible i també com ha insinuat en la introducció que ha fet l'alcalde, dintre d'aquest concepte de sostenibilitat cada cop té més pes i és més important el de consum d'aliments de proximitat.
Quan parlem de proximitat és molt relatiu. Què vol dir proximitat? Proximitat és solament quilòmetre zero? Doncs no, quan nosaltres parlem de proximitat és una proximitat de territori. I el territori no té una frontera delimitada i això també és important de dir. Quan parlem de menjar cítrics no vol dir que hagin de ser cítrics dels que es cullen d'Amposta cap amunt, sinó que estem parlant de cítrics de la Mediterrània, és a dir, productes de proximitat. En productes de proximitat, en la nostra alimentació, quins es poden excloure? Doncs sobretot aquells que donen mitja volta al món per arribar al nostre plat. Ens estem referint a això. Ens estem referint a productes com la quinoa, ens estem referint a productes com soja de cultiu d'Amèrica, ens estem referint a productes que no formen part ni s'estan conreant de moment a la Mediterrània o a l'entorn de la Mediterrània, que és a l'entorn de proximitat nostra. Bé, tot i que en el títol de la conferència no es parlava de que s'enfoqués cap a l'alimentació infantil, he preferit enfocar-ho cap a l'alimentació infantil perquè tot el que veurem a partir d'ara és adequat per l'alimentació infantil i pel reste de la població. És important com a adults, tant si som família, pares, mares, monitors, educadors, responsables d'una llar d'infants, garantir als infants una alimentació que sigui, com abans us deia, variada, segura, equilibrada, satisfactòria, així com promoure estils de vida saludables. I els estils de vida saludables passen pel que ens deia l'Elisabet, les hores de son, l'activitat física, reduir sedentarisme, etc. Aquesta, de moment, és una de les millors inversions en salut que tenim. Aquí he fet un collage de tots els documents, consensos i protocols que l'Agència de Salut Pública de Catalunya en aquests moments té elaborats per professionals de primària, per societats científiques, per col·legis professionals, per dietistes nutricionistes, supervisats per professionals de l'educació i que fan referència a l'alimentació i la nutrició en etapa infantil, els quals tu ja has citat abans la Guia de l'Alimentació Saludable en l'etapa escolar 2017, que és l'últim document que hem publicat. Cap d'aquests documents és fruit de la reflexió d'un professional. Són tots fruits del treball conjunt de moltes societats científiques i diferents professionals, de grups de professionals, d'entre 20 a 30 professionals que revisen aquests materials. Menjar sa, diríem, una frase molt típica és menjar de tot, no? Menjar de tot. De tot el què? De tot el que hi ha aquí? Si nosaltres entrem a una superfície comercial, menjar de tot què és? Si busquéssim el percentatge de producte que hi ha en una superfície comercial, quin creieu que seria el percentatge més alt? El percentatge més alt està vinculat a aliment altament processat. És això menjar bé i menjar de tot? Aquesta és la reflexió que us deixo. A partir d'aquí anirem treballant. Aquesta és la nostra definició de menjar bé. La nostra definició de menjar bé es centra en alguna cosa que coneixeu, en un model que coneixeu segur tots, tant ciutadans com professionals de la salut com de l'educació, que és la piràmide dels aliments, que no és més que una forma d'agrupar els aliments i d'intentar explicar l'equilibri de com s'ha de menjar bé, però anant més enllà de la pròpia piràmide, els aliments bàsics, l'alimentació i allò que ens diuen totes les organitzacions de salut a nivell internacional és que l'alimentació saludable ha d'estar basada en productes d'origen vegetal. Així de clar i així de senzill. I quan parlem de productes d'origen vegetal ens referim a tot el grup dels cereals i farinacis no refinats i cada cop més intentant reduir les farines refinades i utilitzant productes amb elevat contingut en fibra, és a dir, que no s'hagin refinat, que siguin integrals. Fruites, verdures, hortalisses, llegums, fruits secs han de formar part de la nostra alimentació i de l'alimentació del nostre entorn familiar a diari i amb han de ser el màxim volum de la nostra alimentació.
I fixeu-vos que els productes d'origen animal entren a diari a través de menor quantitat de productes làctics bàsics, que són la llet sense endolcir, la llet transformada en iogurt sense endolcir i els formatges menys elaborats, més frescos, perquè són els que tenen menor contingut en greix. I faig èmfasi amb el de no endolcir, perquè si ara us posés una altra fotografia d'un passadís d'una superfície comercial, què us imagineu? Un passadís amb 437 varietats de productes làctics, dels quals el 87% van amb un promig de 10 a 15 grams de sucre afegit per 100 grams de producte. Per tant, una recomanació molt important en aquests moments és promoure els productes o els aliments base sense entrar en el consum d'altament processats i sobretot especificar que no siguin ensucrats. És a dir, res a veure té un flam, una crema catalana o unes natilles amb un iogurt natural. No té res a veure a nivell de contingut amb sucre, sobretot, o amb greixos. Passem d'un contingut de 4 grams de lactosa amb un iogurt natural per cada 100 a un contingut de quasi entre 15 i 20 en el cas de les natilles per cada 100. El contingut amb sucres, amb els productes làctics, és molt alt. Per tant, una alimentació saludable seria aquella que està basada en productes d'origen vegetal i amb menor aportació d'alguns productes d'origen animal, com són els làctics bàsics, carns, peixos i ous en petita quantitat, un o dos cops al dia intercalant aquests diferents productes, recordant que el llegum, curiosament, aquí el trobareu i això molta gent sempre diu, però això és un error, heu posat el llegum a la base i heu posat el llegum també a l'alçada de les carns i els peixos, us heu equivocat. No, està fet expressament perquè la gent pensi que t'has equivocat i pregunti i digui no, el llegum és tan sensacional que es pot permetre el luxe d'estar posat com a equivalent de plat base, és a dir, igual que els cereals o les pastes o l'arròs, i pot ser alhora un excel·lent substitut de tall, és a dir, pot ser un substitut de peix, de carn i ous. Per tant, quan parlem del llegum, parlem d'un aliment que és platònic en si mateix, en petits arreglos, en el moment de preparar-lo. I després veieu que tenim un sombreret a la piràmide, molt discutit en aquests moments, les redes socials en van plenes de discussió sobre com ha de ser la piràmide, si ha d'estar tallada, si no ha d'estar tallada, si l'hem d'ovalar, si l'hem de capgirar del revés. Bé, hi ha discussions de tots els gustos, però el que és cert és que, així com fa anys no ens trobàvem amb la situació de dir i d'aquests aliments d'aquí de forma ocasional, aquest concepte d'ocasional, al igual que el concepte de moderat, és molt relatiu. I el que estem veient i esteu veient els que treballeu amb famílies és que el consum de productes d'aquest grup és molt més elevat del que hauria de ser. Per tant, les recomanacions actualment és que una alimentació saludable, d'entrada de forma setmanal, no contempla ja visualment aquest grup d'aliments. On estan els sucs, on estan les begudes ensucrades, els làctics ensucrats, els embotits, on estan també gelats, dolços, llaminadures, brioixeria. Per tant, és una caixeta de consum de contra menys millor. Hem passat de dir ocasional o moderat a dir contra menys millor. Contra més tard apareguin aquests productes en l'alimentació dels infants, que és un tema que hem treballat molt de 0 a 3 anys, millor. Contra menys n'hi hagi a casa, millor. Contra menys vegades es mengin o es consumeixin a la setmana, millor. Donant prioritat a l'aigua com a beguda essencial, i veieu que no utilitzem una ampolla, sinó una gerra. Aquí també hi ha tot un pensament al darrere, i promovent la vida activa. No gent corrent, sílfides, homes sílfides, dones sílfides corrent, sinó gent que comparteix activitat a l'aire lliure. Tenim, per sort, vivim en un entorn
que això ens ho permet molt més que d'altres països, més que alguns dels països que ens has exposat abans, i per tant vida activa a l'aire lliure sempre que sigui possible. Recomanacions bàsiques per a una alimentació saludable, doncs com us deia, centrar l'alimentació en aliments d'origen vegetal, farinacis integrals, llegums, fruites, verdures, amb la utilització d'oli d'oliva, que no us l'he comentat abans, però que ja heu vist que l'oli d'oliva està centrat al mig de la piràmide, perquè considerem que és el greix d'addició per utilitzar tant a l'hora d'amanir com a l'hora de cuinar. I molta gent es preocupa molt, i amb quina quantitat? A discreció. Les quantitats, tenint clar que l'alimentació ha de tindre una base d'origen vegetal i que la base són verdures, hortalisses, llegums i a continuació tot el grup de pans, arrossos, altres farinacis, patates i a continuació ja venen la resta de productes, no cal entrar en quantitats molt concretes. No cal anar, a no ser que haguem de controlar per una patologia en concret. L'oli és a discreció. Quan s'ha de limitar perquè hi ha un problema important d'accés de pes, ja entrem en quantificacions. Làctics no ensucrats. Fixeu-vos que a partir d'ara trobareu més aquesta frase que era de la de làctics descremats. Làctics no ensucrats. Carns magres, peixos i ous. Anar rotant al llarg de la setmana. I trobareu també una recomanació en la que entraré després sobre el tema de les carns vermelles. Per què? Doncs perquè l'Organització Mundial de la Salut ja fa molts anys que ens està advertint sobre el risc del consum elevat de carns vermelles i carns processades. Per tant, aquest és un tema que hem inclòs també en les darreres guies d'alimentació 0-3 anys i en les guies d'alimentació en etapa escolar. L'aigua com a beguda bàsica, limitar el consum d'aquests aliments superflus dels que parlàvem ara, d'aquests de contra menys millor. Per tant, oferir una alimentació variada, centrada en aquests aliments que acabem de veure, en aquests grups d'aliments, i rica gastronòmicament. Què vol dir? És que fregits no gaires. Fregits, estofats, al forn, guisats, saltats. Per sort, repeteixo, vivim en un entorn, en una cultura gastronòmica molt interessant. I això no vol dir anar a menjar a llocs cuina sofisticada, sinó que no hi ha cap problema amb que el llegum sigui guisat. No, al contrari, una cosa que a les escoles recordem de dir, escolteu, treballeu el tema gastronòmic, no solament bullits i planxa és sa. Qui es queda amb el... És important desmitificar el tema que menjar sa és menjar bullit i a la planxa i poma. Aquesta imatge de fer dieta de bullit, planxa i poma, això no és fer dieta, això és amargar la vida a la gent. Aquest és un punt que aquests darrers anys hem treballat molt i és respectar la sensació de gana dels infants. No ens hi podrem entretenir molt ara, però a casa meva i segur que a casa vostra sempre hem tingut tendència als infants quan són petits i encara no tenen massa capacitat o creiem que no tenen massa capacitat de decisió, hem intentat enxufar-los menjar de la manera que fos, distraient-los de la manera que fos, amb televisió, amb cançons, fent a l'avió. L'últim que he vist jo com a espectacular és una empresa de llets infantils, de productes infantils, que ha tret una cullera per menjar als infants, que la cullera té un suport per poder acoblar el mòbil i una piràmide que projecta les imatges amb alçada per tal que mentre li dones el menjar pugui anar veient com s'apropen i s'allunyen imatges i moviments. Bé, el més lluny possible d'això està el respecte a la sensació de gana. Entenem que els infants tenen una capacitat innata d'autoregular la gana i, per tant, el que es demana amb tots els documents que darrerament s'han consensuat és que ells decideixin el quan, en quant a quantitat. Nosaltres fer una bona oferta, seleccionar el moment amb un bon entorn.
però que en definitiva sigui l'infant el que decideix quina quantitat final menja d'aliment. Aquesta estratègia que ja vam començar a desenvolupar fa aproximadament 3 anys i que no és una estratègia que iniciem nosaltres, sinó que està molt publicada, té dos objectius molt importants. Un, a l'aprenentatge. Dos, la prevenció de l'obesitat i l'accés de pes. I encara en té un tercer en entorn sobretot escolar i també familiar, que és la reducció de malbaratament alimentari. És a dir, en l'entorn escolar, per exemple, on més es malbarata aliment no és a la cuina, és als plats dels nens, perquè serveixen quantitats estandarditzades sense tenir en compte la sensació de gana que poden manifestar. I aleshores els nens acaben, per exemple, les pomes o les peres acaben a les escombraries amb 3 mossegades, o el pollastre, o el plat de verdura o el peix. Per tant, respectar la sensació de gana, al igual que en els adults, és molt important des del primer moment en el procés de creixement. En aquest sentit, tenim un document que, si no coneixeu, us recomano que consulteu a Canal Salut, que es diu Acompanyar els àpats dels infants. És a dir, quin és el nostre rol en relació a quan estem acompanyant l'àpat d'un infant. Hem d'insistir, no hem d'insistir, quin tipus com hem de facilitar la diversificació alimentària, hem de procurar que almenys allò de, com a mínim que ho tasti. Aquest com a mínim que ho tasti, com s'insisteixi gaire, ja passa a ser a l'entorn de la coerció. I per tant, aquest document parla molt d'aquest posicionament no nutricional, sinó més aviat educatiu. Sabem que la participació millora l'acceptació, i això ho sabem en tots els entorns, en l'entorn educatiu, en l'entorn laboral, si ens deixen participar d'un procés, el nivell de satisfacció final i d'implicació és més alt. Per tant, implicar els infants en el procés alimentari és molt important i el procés alimentari va des de la selecció, compra d'aliments, al transport, a l'emmagatzematge, a la neteja, a la preparació, al parar taula, al recollir taula, al rentar els plats, és a dir, tot el procés alimentari és important anar integrant els infants en aquest procés. Com us deia, el respecte a la sensació de gana expressada pels infants, doncs no és, com us deia abans, una decisió d'un grup de professionals de l'educació, per exemple, sinó que és una recomanació de societats científiques importants arreu del món. Perquè aquestes societats afirmen que, o ens diuen que la major part dels adults induïm a que els infants mengin més del que marquen els seus senyals d'autoregulació innats. Per tant, estem incidint sobre el mecanisme de gana-sacietat. Continuem amb les recomanacions. Acceptar la neofòbia alimentària. És normal, és un procés normal el fet de dir jo no em vull d'això, a mi no m'agrada això. Tingueu en compte que l'únic sabor i l'única preferència així innata que s'ha definit és pel sabor dolç, perquè la llet, entre altres coses, la llet de la mare és ben dolça. Però l'aparició del sabor salat, del sabor àcid, agre i amarg, sabeu que l'amarg és l'últim que s'aprèn i que fins i tot molts dels adults encara no el tolerem, doncs és un procés d'aprenentatge. Els processos d'aprenentatge requereixen oferta i temps. La negació no pot representar la desaparició de l'oferta. M'explico? És a dir, l'acceptació ve com a conseqüència d'una oferta reiterada, no d'una imposició. Evitar la pressió i tensió que genera la insistència a acabar el menjar o la resistència a tastar un determinat aliment. Donar exemple formarà part de l'estratègia perquè aquest aliment s'acabi integrant en el patró alimentari de l'infant. Pares, germans, amics, monitors, entrenadors, un entorn molt important en la infància nostra. I els infants no solament estan a l'escola, perquè totes les nostres accions es centren en l'escola, però és que els infants surten de l'escola i van a entrenar
amb diferents activitats esportives i els caps de setmana a vegades estan amb caus o estan amb esplais o amb centres excursionistes o jugant amb les federacions esportives on els seus referents i líders són els entrenadors i els monitors. Per tant, són agents molt importants com a promotors de salut dels infants i dels joves. Com us deia, la pressió per insistir al menjar pot tindre efectes negatius importants i això també està força publicat i força descrit. Alteracions en el mecanisme de sacietat, que és el que ja hem dit, però fins i tot en alguns casos alteració vinculada a conductes alimentàries no gens saludables que en l'edat adulta poden persistir. Qui de vosaltres recorda que li agradessin molt les bledes quan tenia 4 o 5 anys? Vinga, va, ho farem de veritat. Tots els que us agradaven, que recordeu que les bledes us agradaven. Una persona, 2, 3, 4... 4 persones. I aquí som una sala en la que devem haver potser més de 60 persones. Bé, quants de vosaltres ara actualment mengeu bledes encara que no sigui un aliment de primera elecció? Doneu una ullada darrere, mireu la sala. Baixeu els braços. Quants de vosaltres actualment les bledes no podeu? És a dir, mai mengeu bledes. En quedem uns quants. Bé, què passa? Què ha passat aquí? L'esbleda, igual que l'espinac i altres verdures de fulla verda, són de difícil acceptació en la infància, són de baixa preferència, però en la major part dels que estem aquí ens les han anat oferint i les hem provat a casa d'una tieta, les hem menjat a l'escola o a casa d'un amic o quan vam anar al càmping a casa d'aquell... De tal manera que en un moment donat comencem a provar les bledes d'una altra manera i les acceptem dintre del nostre patró alimentari. Al llarg del temps, partim que solament n'hi havia 4 que els agradaven les bledes i la majoria acaben menjant bledes, però encara quedem un reducte de resistents a les bledes i quin problema hi ha que no mengem bledes? Hi ha algun problema? Quin seria el problema? No, el problema seria probablement que ens neguéssim a menjar cap tipus de verdura o de producte fresc, d'acord? Però no menjar bledes no vol dir que no t'agradi menjar amanida, que no mengis tomàquet, que no mengis carxofes, que no mengis una crema de carbassó, que no, d'acord? Per tant, aquesta és la prova de les bledes i la prova de que moltes d'aquestes aversions alimentàries i d'aquesta intolerància que es manifesta en un inici es supera senzillament amb el pas del temps perquè és un procés d'anar provant i es van integrant la major part dels productes. El nostre objectiu amb els infants és l'autonomia, és a dir, que acabin sent autònoms amb el tema alimentari. Perquè, clar, si a casa mengen molt bé però no participen de tot el procés, què passa quan aquests infants són adolescents i joves que marxen de la nostra tutela? Què els hi queda? Què s'emporten? S'emporten la imatge d'un plat a taula, però no s'emporten unes estratègies per gestionar la seva alimentació. Què vol dir? La participació. Hem fallat molts anys amb això, jo crec, en molts entorns, de no recordar que s'ha de fer partícips als nanos d'aquest procés. Molt important des dels professionals de la salut i de l'educació recordar el rol de menjar en família. I en aquest sentit us recomanaré que visiteu o consulteu un programa que és del Departament de Benestar que es diu Àpats en família, només que poseu aquest nom en el cercador, i en el que s'aborda el tema la taula com un entorn de comunicació i de detecció de riscos molt important. És a dir, la taula, menjar asseguts a taula amb els companys de feina, amb la família, ens permet comunicar i en el cas de la família ens permet transmetre hàbits, conductes, valors i també identificar situacions de risc.
És un tema que també del que trobareu bastantes referències i en el que se'ns diu que el model positiu dels pares, mantingut al llarg del temps, dels pares i les mares, tant en relació a l'exercici com en relació als hàbits alimentaris, influeix en els infants més enllà de l'adolescència. I això és molt important perquè molts de nosaltres creiem que tot està perdut quan arribes a l'adolescència, quan se'n van d'aquest control més immediat que tens. Doncs sembla ser que les publicacions diuen que no, que aquest rol mantingut al llarg del temps per l'entorn familiar permet o dona més probabilitats als infants de mantenir estils de vida saludables més enllà de l'adolescència. Aquestes tasques d'autonomia i de protagonisme de l'infant són molt importants tant a casa com en l'entorn escolar. I aquest és un tema que també treballem amb els menjadors escolars. Doneu-los responsabilitats, deixeu que els infants participin en les decisions, amb les quantitats, amb parar i desparar les taules, perquè és el que més els involucra, és el que més fa que millori l'acceptació de participar d'aquest procés. Un altre aspecte important a recordar i continuant amb el tema de les recomanacions d'alimentació saludable és la conveniència de prioritzar aliments estacionals i de proximitat, que ja l'hem comentat al principi. Per què? Doncs perquè des del punt de vista nutricional, un aliment que no fa molt que està que s'ha collit fa poc, per dir-ho d'alguna manera, conserva més valor nutricional vinculat sobretot al tema vitamínic. Un enciam que porta molt temps en refrigeració o un tomàquet que porta molt temps en refrigeració disminueix sensiblement qualitat, sobretot amb substàncies, amb micronutrients, amb substàncies antioxidants i micronutrients. Per tant, hi ha un tema nutricional. Però sobretot també hi ha un tema el que deia abans l'alcalde, de menjar el paisatge, és a dir, de menjar l'entorn, de participar de la gastronomia de l'entorn i de la producció de l'entorn. Aquests aliments que dèiem, aliments de proximitat, intentant evitar en la mesura del que sigui possible, a l'incloure de forma habitual en l'alimentació de les famílies i de les escoles i dels infants aliments que no són estacionals o de temporada i sobretot que venen de molt lluny perquè la petjada ecològica que representa és molt alta. Una pinzellada solament sobre els aliments ecològics, perquè és una pregunta molt reiterada. Nosaltres menjar sa és com pujar escales. Hi ha uns nivells bàsics que hem d'assolir i molta part de la nostra població aquests nivells bàsics encara no els té assolits. Quins són els nivells bàsics? Menjar més fibra, més fruita, més verdura, més llegum. A partir d'aquí disminuir productes càrnics, disminuir carns processades. El tema del producte ecològic està 6 o 7 graons més amunt. És a dir, quan ja anem a per l'optimització de la dieta, però no a l'inrevés. D'aquesta manera, quan fem recomanacions a les escoles, ens interessa molt més garantir que es serveix fruita bona, madura i de proximitat que no pas que sigui ecològica. Ens expliquem? Sí? És a dir, hi ha graons i és un tema d'anar assolint estadis o nivells. El consum de producte ecològic és un valor afegit més, però hem d'haver assolit uns estadis inicials. I per un altre costat, de cara a l'alimentació infantil, tant en entorn familiar com en entorn de les escoles, i no solament de l'alimentació infantil, sinó de l'alimentació de tota la població, també és molt important, dintre del concepte de saludable, recordar que el menjar té molt valor i que el menjar és molt car d'elaborar i té molta repercussió sobre el medi ambient l'elaboració d'aquest menjar, d'aquests aliments, i que per tant és important fer estratègies de prevenció del malbaratament.
El 58% del malbaratament que es produeix d'aliments a Catalunya es produeix en l'entorn familiar, no a la restauració o a la distribució o a la producció agrícola, en l'entorn familiar. Per tant, facilitar recomanacions per ajustar les quantitats que es serveixen en entorns on mengen infants, adults, menjadors, restauració o a casa és molt important. Com es redueix el malbaratament? Quines són les eines bàsiques de reducció del malbaratament? Doncs millorar l'acceptació de l'àpat. Si a mi em serveixen una amanida mullada, que no l'han escorregut, que no li han tret l'aigua i que és la guarnició del pollastre arrebossat que tinc al costat, què li passa al pollastre arrebossat? Que queda tot mullat, no? I a qui li agrada això? A ningú. Per tant, en l'entorn escolar, en l'entorn on mengen els infants o on mengen els adults, cal cuidar les preparacions gastronòmiques. A qui li agrada menjar una sopa freda, a qui li agrada menjar un producte salat o totalment desubstanciat, a qui li agrada menjar una verdura molt rebullida, aigualida i que ha perdut tot el sabor. Per tant, per reduir el malbaratament s'ha de cuidar la presentació del menjar, la qualitat gastronòmica. A qui li agrada menjar cada dia una poma golden verda? Flexibilitzar les racions que s'han d'escudallar, que puguem decidir si el plat de macarrons és així o així. Cada dia tenim la mateixa gana nosaltres? Cada dia a l'hora de dinar tens la mateixa sensació de gana? Cada dia et ve de gust el mateix? Hi ha coses que ens agraden més i coses que ens agraden menys? Sí, sent adults ens passa. Per què no ha de passar això amb els infants? Clar que passa, passa igual. Per tant, respecte a aquestes situacions ens ajuden també a reduir el malbaratament que es produeix al plat, que és el més complicat perquè és el que va a les escombraries. Optimitzar la planificació tant a nivell familiar, de compra i preparació del menjar, com a nivell d'entorns de menjadors col·lectius, i quan tot això ja s'ha fet, i no tant a nivell familiar com a nivell de menjadors col·lectius, sempre hi ha l'opció de dir això és un excedent, el conservarem en condicions adequades i mirarem quina vida útil pot tenir amb una finalitat solidària. Però això és l'últim pas de tots. Abans ens comentaves la prevalença d'obesitat infantil a Catalunya. Bé, doncs aquí hi ha encara dades posteriors, que són les del 2016, que està al voltant d'un 32%. Per tant, està molt alineat amb la resta de Catalunya. Per tant, si el problema que tenim és d'excés de pes, per què hem d'insistir tant en les quantitats des de molt petits? Actualment, en l'entorn de l'alimentació, totes les organitzacions estan parlant de forma oberta i sense vergonyes d'aliments malsans. Fins ara no ens hem atrevit a dir-los així. Ara, en aquests moments, els aliments malsans són aquells de la cúpula de la piràmide. Aquells que contra menys millor. Que no vol dir que siguin insegurs des d'un punt de vista de seguretat alimentària, perquè estan molt controlats a nivell de seguretat alimentària, però són malsans perquè el seu consum no afavoreix el patró de salut. Per tant, quan parlen d'aliments malsans, ens estan recordant un altre cop el tema dels làctics ensucrats, ens estan recordant les carns vermelles i processades, ens estan recordant la necessitat per compensar la reducció d'aliments malsans d'incrementar aliments integrals i sobretot llegums. L'any passat va ser l'any internacional dels llegums, hi ha una pàgina web sobre els llegums molt interessant de la FAO i sobretot també potenciar les fruites fresques. Recordeu les dades que ens han presentat abans? Som un dels països més productors de fruita de tota Europa, de fet se'ns anomena la horta d'Europa. Tenim una elevada producció i de molta qualitat i molta varietat de fruita, som grans distribuïdors i som un dels més baixos consumidors. Tot té explicació. Això des d'un punt de vista de producció i distribució, però és que des d'un punt de vista de salut
tenim molta evidència científica de l'efecte-benefici de l'increment del consum de fruita sencera, no en format suc, ni que sigui suc natural, perquè el més interessant de la fruita és el que acabem llançant quan fem un suc. Per tant, jo crec que això ja comença també a difondre's bastant entre no és solament els sucs envasats els que volem apartar de la nostra alimentació, sinó també aquest format reduït del consum de fruita. Bé, aquí us he posat referències perquè tot aquest tema dels sucres circula molt per les xarxes socials, però és que està molt documentat. Aquí ens diu que la ingesta de sucres afegits, de sucres lliures, es relaciona amb una mala qualitat de la dieta, amb l'obesitat i amb un major risc de malalties transmissibles. No transmissibles, perdó. Doncs la diabetis, per exemple, tipus 2, està vinculada amb aquest patró alimentari o determinats tipus de càncers. En adults i infants es recomana una ingesta inferior al 10% del total de l'energia que ingerim i la recomanació està situada al voltant del 5%. Tingueu en compte que molts dels nostres infants tripliquen i quadrupliquen aquestes xifres. L'estudi ANIVES, que és un estudi a nivell de l'estat espanyol, un dels últims que s'ha fet és del 2016, crec, el consum mitjà de sucres en infants d'entre 9 a 12 anys és de 91,6 grams dia. Aquest consum representa el 18% del total de l'energia ingerida, quan estan dient com a molt el 10 i de preferència el 5. Ara quan acabem... Bé, per això en la guia que abans ja us citava de l'Agència de Salut Pública, la guia d'alimentació saludable a l'etapa escolar, totes les propostes d'esmorzars, berenars i àpats es fan, encara que algú quan ho vegi la primera vegada dirà quina gent més eixuta, no? On estan les galetes? On estan els cereals d'esmorzar? On està la xocolata? On estan les pastes? Tots els exemples que surten es fan sense utilitzar pràcticament ni l'embotit, ni els productes ensucrats, ni sucs o reduccions de fruita que representin aquesta merma que representen el cas dels sucs. Reducció de carns vermelles, també hi ha molta evidència i molta recomanació. Per tant, les carns vermelles al llarg de la setmana amb infants i adults no es recomanen més de 2 vegades a la setmana, per tant, amb un menjador escolar com a màxim una vegada a la setmana carn vermella. Què entenem per carn vermella? La massa muscular de qualsevol mamífer. Per tant, el porc, tot i el que digui la publicitat a la televisió, es considera una carn vermella. Així no el pollastre, el conill. Les aus i el conill es consideren carns blanques. Bé, passo ràpid perquè ja estem acabant. Tots són dades que van vinculades a reforçar, estudis que van vinculats a reforçar aquestes recomanacions que abans hem anat comentant. Major presència de llegum en totes les preparacions, en totes les programacions i de fruites fresques, donar prioritat absoluta a la fruita fresca com a postre dels àpats. Alguns anys dèiem, és que en l'àpat, que si fermenta, que si no va bé que sigui després de l'àpat, que no hi ha cap mena no tenim consistència d'evidència científica sobre que això sigui així. El que sabem és que quan es deixa de posar en l'àpat es perd. Per tant, aquesta és la imatge del que seria una alimentació saludable des del nostre punt de vista i aquí us he volgut posar, per aquells que treballeu en l'entorn de salut, un curs online gratuït que ja se n'han fet 4 edicions sobre alimentació infantil i que està dirigit sobretot a professionals que treballeu a l'entorn de l'atenció primària. En aquests moments estem fent la 3ª o 4ª edició. És un curs que té
es calcula, és online, per tant, es calculen unes 40 hores de dedicació aproximadament i que té 7,8 crèdits, està classificat en 7,8 crèdits, que és molt, i que és gratuït. Moltes gràcies i bé, si hi ha preguntes. Dues preguntes ràpides. La primera, la quinoa, a quin producte de la nostra dieta mediterrània seria comparable? I si realment té tants beneficis o és una moda? Aquesta és la primera pregunta. I la segona pregunta, que potser no me la podràs contestar ara, però sí que la podràs traslladar a qui correspongui, és per què es recomana llet semidesnatada als infants des de l'Agència de Salut Pública i s'estan enviant tones de tetrabric de llet sencera de Bonària a les escoles? Crec que et podré respondre a les dues, crec. Una més que l'altra. La quinoa és una... No se sent, ara? La quinoa és un producte que és de producció de Centreamèrica, Centre-Sud-amèrica, d'aquests que deien viatgers, que de moment no es produeix aquí. Castella està començant a fer intent de producció de quinoa i és un aliment, un cereal amb un contingut en proteïna una mica superior, és a dir, que estaria entre cereal i llegum. A quin aliment seria comparable? Doncs a les llenties, als cigrons, a les mongetes, tenen bastanta més proteïna que la quinoa i bastanta més fibra. És a dir, qualsevol llentia que no sigui pelada, perquè al pelar-les, les llenties, que també en venen de pelades, els hi treuen la part de fibra interessant. Qualsevol llentia, mongeta, cigró, pèsol, fava del nostre entorn té més proteïna, més percentatge de proteïna i més contingut en fibra. Per tant, la quinoa pot ser un producte de tasta ocasional, com aquell que tasta un producte per descobrir què tal, però en tot cas no hauria de passar a formar part o integrar una planificació de menús ni d'una família ni d'una escola, per suposat. En quant a la llet, la distribució de llet és un programa europeu, no és una decisió exclusivament del nostre país. És a dir, una oferta és un programa europeu, igual que el programa de distribució de fruita. El programa de distribució de fruita s'està fent des de l'any 2009 a les escoles i ha tingut molt èxit. Hi ha 1.400 escoles a Catalunya que participen des de l'any 2009 de la distribució de fruita. Fruita de proximitat i de qualitat estacional, amb l'objectiu que els nens provin fruites diverses, maduixa del Maresme, fruites al punt de maduració, per variar del que us deia abans de la poma golden verda del migdia i que a moltes cases no es compra varietat de fruita. Aquest és l'objectiu. La Unió Europea fa 2 anys va plantejar fer distribució de llet, perquè el consum de llet en general es detecta que ha baixat, la qual cosa no vol dir que hagi baixat el consum de làctics, i perquè Europa és productora de llet. I aleshores ofereix al Ministeri la possibilitat de fer una campanya doble de promoció de fruita i de promoció de llet en l'entorn escolar. Des de Salut no en som massa partidaris de fer una campanya de distribució de llet i que sigui semi o sencera en aquests moments en què hi ha un cert debat sobre si el greix de la llet no és tan dolent com ens pensàvem i que el que realment ens hem de fixar és que aquesta llet no vagi amb 4 terrossos de sucre o 4 cullerades de cacau ensucrat, doncs no seria l'important. L'important és si realment es necessita que els nens prenguin llet. Bé, aquest és un debat en què jo tinc una opinió i d'altres gent en tindrà d'altra. Si vols després continuem parlant a part. Però una mica el tema ve d'aquí. El problema no seria tant el contingut amb greix, perquè aquesta recomanació de la SEMI és probable que en un temps canvi i de fet la Societat Catalana de Pediatria fins als 2 anys i mig o 3 recomana llet sencera. Si no,
que ha baixat el consum de llet, és cert, ha baixat, perquè a més molta gent diu la llet és dolenta, la llet porta antibiòtics, la llet tal... Cal desmentir tot això. La llet no és dolenta ni porta antibiòtics. Si la manera és distribuir-ne o no a les escoles, aquest és un altre tema. La mel és un sucre. No. Jo no és cap pregunta, o sigui, és només un comentari. Moltes gràcies, Gemma, sempre és un plaer escoltar-te. Jo soc dietista nutricionista com tu i he coincidit amb moltes coses que s'ha organitzat amb la nostra professió i tot i que ja t'he escoltat moltes vegades sempre m'encanta venir i em fa molt contenta que Sabadell també t'hagi convidat a fer una ponència així perquè és molt interessant. Per cert, la cullera aquesta de la que hem parlat dels nens, de les imatges que era de la marca Nutrivent, no l'han arribat a comercialitzar al final. Per la pressió social que es va fer s'ha retirat, si no és que canvien d'opinió una altra vegada. I res, ja et dic, jo més que una pregunta només volia fer com una reflexió, no? Que és que, com us dic, com a dietista nutricionista d'aquí a Sabadell, porto 6 anys treballant sobretot en l'àmbit de l'alimentació infantil, que avui estem treballant molt, i és una mica la reflexió de que, clar, acabem actuant molt en l'àmbit de la consulta privada. Quan vaig estudiar la carrera vaig tenir la sort de fer pràctiques al Taulí, per exemple, a l'hospital d'aquí a la ciutat i altres hospitals de Barcelona, però al final la majoria de dietistes acabem molt en empreses, en consultes privades, que ens acaba arribant aquest percentatge de població que parlàvem en la primera ponència, que són els més preocupats, potser perquè també tenen estudis més alts sobre aquest tema, i en certa forma els que menys índex d'obesitat i de sobrepès hi tenen, no? Per tant, això és evident que no és algú de Sabadell ni de Catalunya, sinó del nostre país en general, però fer com aquesta reflexió, que també una mica com a societat, el dia que puguem estar més també els dietistes nutricionistes al costat de la població, esperem que també desmitifiquem moltes d'aquestes coses que avui t'estan preguntant i que a mi també em pregunten constantment, evidentment, i que ajudi a la salut pública de tots. Ja està, simplement era aquest apunt, que sempre va bé. Gràcies. Hola. Sí, jo volia preguntar perquè la part de la piràmide de dalt, que està com tan demostrat i cada vegada hi ha més estudis que és dolenta, a mi m'agradaria saber si s'estan fent passos a nivell per treure-la. Sí. I per què hi és? Per què hi ha pressió de les empreses? He sentit un sí per aquí. A veure, es traurà, s'acabarà traient. I probablement, potser fins i tot es deixi d'utilitzar aquest format, perquè és una eina, li hem donat massa... És una eina, saps? És una eina que ha de servir com a mètode per explicar. Si resulta que ara la nostra població té un consum una mica diferent, molt elevat, amb altament processats, doncs aleshores potser no ho hem de fer tan visible, això. Fixa't que fa anys en piràmides apareixia més el vi que ara. Ara, amb moltes de les de salut pública, el vi ni la cervesa no apareixerà mai. Perquè es diu saludable, llavors si no ho és... Saludable. Llavors, sota aquest criteri de saludable és on podem justificar que aquesta part de dalt vagi desapareixent. Que ja donem per sentat que entrarà per si sola, perquè l'entorn i la pressió social i la publicitat la entren, però almenys que no estigui explícita. Sí, acabarà desapareixent. Molt bé, gràcies. S'està fent ara un treball en aquest sentit. Bona tarda. Bona tarda. Has parlat de la quantitat de sucre que prenen els nens de mitjana, uns 90 grams diaris. Quina seria la quantitat de sucre amb la qual no ens hauríem de preocupar? És a dir, per sota de la qual podríem estar tranquils com a ingesta diària. Saps què passa? Que el sucre, com a tal, refinat, no és un ingredient que ni tu, ni jo, ni ningú necessitem, perquè la quantitat d'hidrat de carboni senzill que necessitem ingerir, l'ingerim a través de fruites, verdures, hortalisses, sobretot de la llet pròpiament o dels iogurts. És a dir, els sucres ja estan dintre dels propis aliments. Per tant, què hem fet? Hem potenciat aquest sabor dolç afegint sucres senzills.
però ens hem passat, perquè quan et poses a sumar, doncs clar, que si les galetes, que si aquest pa de motlla, que si el iogurt que va ensucrat, que si el suc de fruita, que si... Si et poses a sumar, doncs això suma ràpidament, no els 90 potser, però els 60 o els 70. Aleshores, no faria falta cap d'aquests sucres afegits amb una alimentació saludable. Tu em dius, quin és el nivell de risc? El que marca l'Organització Mundial de la Salut. És a dir, sobre una dieta estàndard, un 10% serien màxim uns 20 grams al dia. Amb un adult, una dieta estàndard d'un adult, unes 2.000 calories, uns 20 grams de sucres afegits, que si no hi són, millor. Però ja veus que la frontera està molt per sobre d'això. I amb un nen, si la dieta és més baixa, el percentatge fa que el gramatge final hagi de ser més baix. Això ho preguntava sobretot pel tema dels cereals d'esmorzar que tants nens prenen, tothom pensant que són saludables. Per resoldre-ho molt ràpidament, o han de ser cereals que no vagin ensucrats o passem al pa. Diferents formats de pa, diferents formats de iogurts amb fruites, cereals flocs d'avena, és a dir, cereals que no vagin ensucrats, intercalat amb pa, que de fet és el que ja menjaven les nostres àvies sucat amb llet. Aquesta combinació del cereal amb la llet és molt antiga. Gràcies.